No deixis de caminar. Encara que et fallin les forces. Avui neix Montbanyoles, una associació de dones, una associació transversal de dones de diferents edats, de diferents bagatges culturals, que ens proposem crear ponts de contacte entre totes les persones que viuen a la ciutat. Sents el cor va bategant. Què ens importa d'on venim i què fem? Que som tots iguals, o no? Viatger de l'espai.